Són les 8 del matí. Els pelegrins comencen el camí, 12 i un guia, com Jesucrist i els apòstols. Caminen descalços i en silenci, el mateix que tindran durant tot el pelegrinatge. Quin és el significat d'esta pelegrinatge? El significat és que va ploure, hi havia molt gran sequia i una peste molt gran, i van prometre pujar a Sant Joan. Com se trien els pelegrins? Els pelegrins se trien va a persones i per cases, no? Entonces, funciona antigament, eren els caps de família, no? Però molt antigament. Ara, pues, tens que tindre casa en el poble i t'ascendre en el poble. I ser major de 21 anys. Tu eres familiar d'un pelegrí, d'enguany. Com viu una mare un moment com és? És molt emocionat i més que ahir està molt fastidiat i el meu fill diu que és per mi. I a mi me fa plorar. Estem a l'ermita de la Verge del Loreto. Els pelegrins paren ací per aquí. Si venen tot el camí real de la iglesia, baixen pel camí real i apleguen ací i besen tots. I van un a un, van besant ahir a la Mare de Déu. Els càntics els acompanyen durant el camí. Tot està meticulosament estudiat. L'horari està marcat al minut. En este punt, abandonen el poble. La tradició diu que els xiquets els donen els sabates i els pelegrins, en agraïment, regalen pa beneït. A partir d'ací travessaran barrancs i muntanyes escarpades i la pluja que amenaça no pot ser impediment. Tu fas tot el pelegrinatge? Sí. Faràs els 35 quilòmetres? D'avui i demà baixaré també. I és la primera vegada que ho fas? No. I aquesta és la que fa 10. I se fa dur? Se fa dur. Arribem a l'ermita de Sant Miquel de les Torroselles. Els pelegrins estan a punt d'arribar. Hauran fet una tercera part del trajecte, aproximadament. Fan parada ací per a celebrar missa, per a menjar i per a descansar. Arriben les càrregues que porten les provisions. Darrere, els pelegrins, que es descalcen com a penitència per entrar en l'ermita. Un dels tres cuiners que cuinen per als pelegrins, no? Sí. Ara esteu preparant el dinar. Estem preparant el dinar, si fem arròs, navaillo, fesol, pebre i tomata. I després donem un navaillo fillí, que nosaltres diem, espècie de salseta. Quina és la dieta que tenen durant tot la pelegrinació? Durant tot per almorzar, tenen dos ous bullits i pa i vi la gana. Per a berenar, berenem els pozos. Els xodos que diem tenen un ou, una tallada d'avello i olives i vi. Silenci, que arriben els pelegrins, es tanquen per a dinar. Arribaran al voltant de les 10 al santuari de Sant Joan de Penyagolosa. Faran nit allí i demà a la 1 del migdia començaran el camí de tornada cap a les Useres.